Allah, padre, quina hora és? Hòstia puta. Ara són les 7 i has d'estar despert fins a les 11. Què foto jo ara? Si no tinc son, no tinc res. Mira, vaig esmorzar perquè el Rafael deu estar dormint i segur que si surto no s'entera. Es pot saber on vas? Mira, mare, que em va parir, què collons fots aquí? Des de quan? Què fas aquí? Com portes aquí? Tota la nit. Com? Però que no has dormit? Gens ni mica. Ahir vaig enviar en Jeffrey a comprar 12 cafès a l'Starbucks per poder-te controlar perquè no em fiava. I mira, tenia raó. Mira que ets tanoc, A dormir, Jaume. És que no tinc son, Rafael, no tinc son. No pots obligar el meu cos a dormir-se. No pateixis, Jaume, que he vingut preparat perquè puguis agafar la son. Com preparat? Em fas por, Saps el que és l'ASMR? Què és això? Alguna droga que us foteu la gent rica o què? No, Jaume, la gent rica no ens droguem. No, ara en sèrio. L'ASMR són uns vídeos que fan persones parlant així com molt fluixet i toquen cosetes, saps? I relaxen molt. Ah, collona, ja sé el que és! Ja sé el que és. Però és que mai n'he vist cap de vídeo d'aquests. No pateixis, Jaume, que jo te n'he fet un exclusivament per tu. Què vols dir? Aquí tens, Jaume. Hola. Benvingut a un vídeo d'ASMR. Espero que aconsegueixis relaxar-te, entesos? Començarem amb una miqueta de tapping. Entesos? Mireu que bé que sona el bitllet de 100 euros. I ara un soroll molt agradable que segurament en ta puta vida hagis sentit, entesos? I si a sobre tens Windows, aquest tapping t'agradarà molt. Hòstia puta. Em sembla que necessitaré un bon terapeuta després de veure això, Rafael? Jo no sé què collons... S'acaba de dormir amb el seu propi ASMR. Si és que no es pot ser més egocèntric, la mare que el va parir. Bé, però ara sí que puc anar a esmorzar tranquil·lament, que aquest clipacatifes te'l desperta ni te'l creu. Fota't, prova superada. Hola, què tal? Soc en Rafael i com que encara no tenim cap cançoneta així per acabar els capítols, no, doncs em vaig a fer una ara, vale? Toco les palmes a lo Rosalía, entesos? Subscriu-te, vinga, que vagi bé, adeu!